per favor, podria explicar per a la revista Alteritat els motius d'aquesta concentració? Bueno, nosaltres ja portem 44 dies d'estància indefinida a la ciutat de València i més de 8 dies una persona està en vaga de fam per una campanya que l'anomenem per els drets humans i per el dret a decidir. El que estem reivindicant és el pagament dels impagos de la Generalitat Valenciana i de l'Ajuntament de València, perquè pensem que l'administració en els impagos, el que realment els impagos socials, tant a les persones que ne tenen reconegudes prestacions socials com a les organitzacions socials i comunitàries, realment el que estan fent és incomplir els drets humans. Defenden el nostre poble, ens adeuten uns 300.000 euros i això vol dir que aproximadament 30 treballadors porten 5 mesos, va ser ara 6 mesos sense cobrar. I a més estem reivindicant també un espai públic, un espai on la ciutadania puga decidir, ara en aquesta situació en la que estem, en una situació de crisi econòmica, quines són les mesures que hi ha que prendre i participar dintre del pressupost municipal. L'Ajuntament del nostre poble no sols no ha convocat aquesta reunió, sinó el que ha fet ha sigut al contrari. Ha convocat de sobte, en un dia, en 24 hores, ha convocat un pleno extraordinari i en aquest pleno el que ha sigut un desalojo violent per banda de la Guàrdia Civil i de la Policia Municipal, en el que han hagut 2 ferits i al final s'han anat fins i tot l'oposició, o sigui, s'han quedat ells i la policia. I s'ha constituït una taula al poble d'organitzacions socials, sindicals, d'empresaris, en fi, de tot el que són els agents socials i comunitaris del municipi d'Alfafar, efectivament, per parlar dels pressupostos municipals i per a parlar també del pla de mesures d'urgència social. Moltes gràcies. Ai, perdona.